Barcelona és una de les àrees metropolitanes més grans d'Europa. Amb una clara vocació cosmopolita, moderna i compromesa amb el medi ambient, Barcelona vol ser un espai sostenible en constant evolució i projecció de futur. Reconeguda internacionalment per la seva història, la seva cultura, l'arquitectura i l'urbanisme, així com pel desenvolupament econòmic, Barcelona és també valorada per disposar d'una xarxa de transport públic capaç d'adaptar-se a les necessitats dels milions d'usuaris i usuàries que utilitzen diàriament els seus serveis. Transports Metropolitans de Barcelona, TMB, és la denominació comuna de les empreses Ferrocarril Metropolità de Barcelona i Transports de Barcelona, que gestionen les xarxes de metro i autobús, respectivament, per compte de l'àrea metropolitana de Barcelona. També integra les empreses que s'encarreguen de gestionar altres serveis de mobilitat, com el de bicicleta elèctrica compartida metropolitana, els transports d'oci, com el Barcelona Bus Turístic, el telefèric de Montjuïc, productes tarifaris, així com la Fundació TMB, que vetlla pel patrimoni històric de TMB i promou els valors del transport públic a través d'activitats socials i culturals. TMB dona servei de metro i bus a Barcelona i a 10 municipis de la seva àrea metropolitana. Amb prop de 600 milions de viatges anuals, és el principal operador de transport públic de Catalunya i un referent d'empresa de mobilitat ciutadana a Europa i al món. El transport públic a Barcelona ha anat evolucionant en paral·lel a les transformacions urbanístiques de la ciutat i del territori metropolità. L'any 1872 s'inaugurava la primera línia de tramvia entre les Rambles i la Vila de Gràcia. El 1899 s'electrifiquen els recorreguts dels tramvies i l'any 1906 començaven a circular els primers serveis d'autobusos. Però no seria fins a l'any 1922 que es posarien en funcionament les dues primeres línies urbanes de bus que es complementaven entre si i que es consideren l'embrió de la xarxa de bus de Barcelona. Més tard, el 1924, s'inaugurava la primera línia de metro anomenat Gran Metro, entre Plaça Catalunya i Lesseps, i el 1926 entrava en servei el primer tram del metro transversal entre Bordeta i Catalunya. En els inicis, aquestes companyies eren totes de capital privat. No seria fins molts anys després, el 1957, quan es municipalitza el transport públic. Etapes de gran desenvolupament segueixen d'altres de menys prolífiques. Així s'arriba fins a l'any 1971 amb la desaparició de les darreres línies de tramvia i el 1979 s'inicia la gestió conjunta de metro i bus sota la denominació de TMB. El 1987 comença a circular la línia del Barcelona Bus Turístic i el 1995 s'inaugura la línia 2, primera línia dins del metro totalment adaptada. Ja amb el nou segle, el 2001, s'inicia la integració tarifària del transport públic de Barcelona i de la regió metropolitana. L'any 2005, TMB presenta els nous autobusos propulsats per gas natural comprimit. Després vindrien els autobusos híbrids i els elèctrics, fins als actuals busos d'hidrogen. Més endavant, el 2007, es renova totalment el telefèric de Montjuïc i l'any 2009 es posa en marxa la primera línia automàtica de metro de Barcelona i de l'estat espanyol, la línia 9. Així s'arriba fins a l'actualitat. La història de TMB mai no s'atura, millorant constantment el servei. Avui dia, TMB està formada per una plantilla de més de 8.000 persones amb una gran preparació i vocació de servei a la ciutadania. TMB vol fer del metro de Barcelona un referent internacional, aplicant la innovació i la tecnologia al servei de les persones. Amb 165 estacions, 22 amb correspondències i fins a un 94% adaptades a persones amb mobilitat reduïda, el metro enllaça Barcelona amb 8 municipis de l'àrea metropolitana. L'atenció i la informació al passatge, la seguretat, l'accessibilitat i el confort
Són prioritats d'una xarxa de metro que avui disposa de 8 línies, 5 de convencionals i 3 d'automàtiques, i que també integren el seu servei al funicular de Montjuïc. A les línies convencionals, la circulació de trens es fa mitjançant un conductor o motorista. Aquestes línies representen el 55% de la xarxa actual de metro. Les línies automàtiques representen el 45% de la xarxa i disposen de tecnologia punta que permet la circulació de trens sense presència de conductor. Durant les 24 hores, tots els dies de l'any, el Centre de Control de Metro, CCM, efectua la gestió dels recursos tècnics i humans necessaris que intervenen en l'operació. La seva finalitat és garantir el compliment del servei programat i de totes les tasques de manteniment de la xarxa amb la màxima seguretat i qualitat. TMB disposa d'una gran flota d'autobusos formada per més de 1.100 vehicles, tots adaptats, que donen servei a les més de 100 línies que recorren Barcelona i 10 ciutats de l'àrea metropolitana. En l'actualitat, la xarxa d'autobusos està integrada per 28 línies d'altes prestacions, 36 línies convencionals o d'aportació i altres 37 línies de proximitat, integrades per les anomenades línies de bus de barri i línies de bus a demanda. El disseny de la xarxa de bus busca la màxima eficiència, connectivitat i freqüència de pas amb itineraris més directes i enllaços senzills i còmodes que arriben a tots els extrems de la ciutat. Des del centre de suport a la xarxa es fa el seguiment en temps real dels vehicles, que minimitzen les incidències que es puguin presentar i s'introdueixen els canvis i les millores necessàries per oferir un temps d'espera tan regular com sigui possible. Compromès amb la sostenibilitat i la millora de la qualitat de l'aire, TMB és pionera en l'ús i el desenvolupament tant de combustibles eficients i menys contaminants com de noves tecnologies. Actualment aposta pels vehicles de zero emissions. Autobusos 100% elèctrics i els innovadors busos d'hidrogen són una realitat que fan possible que la flota de bus de Barcelona sigui la més neta d'Europa. A través de la tecnologia i la digitalització, TMB ha implementat el pagament digital a bord del bus i ha incorporat innovadors elements de seguretat i d'informació al passatger. TMB també gestiona altres serveis de mobilitat, com els transports d'oci. El Barcelona Bus Turístic, l'autobús turístic oficial de la ciutat. Un servei pioner que des de l'any 1987 facilita veure el millor de Barcelona. El telefèric de Montjuïc, que ofereix una visió panoràmica i aèria de Barcelona gràcies a les 55 cabines que permeten transportar 2.000 passatgers per hora. El Catalunya Bus Turístic, per descobrir alguns dels secrets de Catalunya amb itineraris que surten de Barcelona. Cal destacar també un servei de mobilitat com l'Enbici, gestionat per TMB, que posa a disposició de la ciutadania de 15 municipis metropolitans fins a 2.600 bicicletes elèctriques en 236 estacions. Enbici és un servei que facilita la intermodalitat amb altres mitjans de transport públic. Com a empresa referent de mobilitat d'àmbit internacional, Transports Metropolitans de Barcelona vol fomentar una mobilitat sostenible, eficient, segura i inclusiva. Al servei de les persones.